fa 20 anys va venir, va entrar un camió pel solar i es va començar a enfonsar el camió i van veure que algú passava aquí sota. I ens van investigar i es van trobar aquest dipòsit, que són 600 metres quadrats, que era, suposo, un dipòsit de retenció d'aigua de la riera que passava per aquí al costat de Bellesguard. I de sobte van dir, bueno, doncs, algú hem de fer perquè aquí sobre creixien els pins. Uns metres per sota d'aquests arbres es trobava el dipòsit del Rei Martí, una construcció modernista representativa de l'arquitectura civil del segle XIX a Barcelona, que l'Ajuntament ha presentat als veïns i veïnes com a nou espai d'ús cultural polivalent per al districte. És curiós, doncs, que en aquestes alçades, no, de la pel·lícula, en una ciutat que sembla que ja ho ha descobert tot, doncs, apareguin elements com aquests tan fantàstics, no? Sobretot que siguem capaços de recuperar-los i també de posar-los en valor. Després de 8 mesos d'obres, el que antigament havia funcionat com a dipòsit de recollida d'aigües pluvials s'ha reinterpretat condicionant-lo acústicament i il·luminant-lo per remarcar especialment els trets arquitectònics d'aquesta sala hipòstila amb 7 naus i 30 pilars. La recuperació ha estat perfecta perquè tant la llum com la manera que han fet els materials dona una impressió extraordinària i és un lloc que jo li auguro un porvenir molt, molt bo. Ha quedat un espai impressionant por el contexto en el que está, por lo que era antes, tal como ha quedado ahora. Yo creo que el tema de actos culturales es el básico, es temas de arte también, eventos especiales. A l'acte es van presentar també l'aplicació mòbil i les guies culturals del districte dissenyades per a descobrir llocs com aquest dipòsit. És una conèixer més a Barcelona, que hi ha moltes coses que veïns de Barcelona realment no les coneixem. Jo mateixa això no coneixia. És a dir, que m'ha sigut una sorpresa.